tots i totes. Som aquí després de 4 anys. Han passat 4 anys d'aquest mateix acte. 4 anys que sembla que va ser ahir, i en aquests 4 anys han passat un munt de coses, algunes hasta sorprenents. La primera de totes és que vam guanyar les eleccions. Cuidado, Algo que ningú s'esperava, ningú s'imaginava, però amb aquella il·lusió que portava el grup es va aconseguir arribar a l'Ajuntament. Va ser, després d'un pacte difícil, però per intentar aconseguir una estabilitat amb el PSC, que a la llarga va ser el durmiendo con su enemigo, i que amb un pacte a posteriori estrany, potser contra natura, potser diguem-ne com se'ls pugui acudir, per dir-ho elegantment, PSC, Partit Popular i PDeCAT, Convergència, Junts per el que sigui, dieu-li com vulgueu, decideixen presentar una moció de censura i es van treure del govern. Va ser un any escaig, però un any escaig que es va fer molta feina. Molta feina i que avui la podem veure pels carrers. Els que han vingut després, que han estat 3 anys, diuen que fins i tot que no han tingut temps de fer res. I jo crec que en aquest any i poquet que vam estar es va fer més feina que aquests quasi 3 anys gairebé que han passat després. Hi ha un cas que a mi em té frapat, diguem-ho així. Com molts de vosaltres, vaig treballar fora de Samaranc, naturalment. Cada dia em toca agafar el cotxe i carretera Polinyà avall. I passes per Can Fargues i allà tens una obra feta a la carretera, que és la parada dels segalers de Can Fargues. Una obra que es va fer des del govern quan hi era. Un any i mig es va poder fer, menys un any i mig es va poder fer ja. 3 anys després gairebé, segueixo marxant, vaig per la carretera de Polinyà i davant de Can Vilar tenim el pal de la parada dels segalers. Un pal que està arran de la cuneta, en què tu estàs a aquesta distància dels camions i cotxes que passen per aquí, amb el risc personal que representa. A les 7 del matí a l'hivern, amb aquells mals dies que tenim, pluja, vent, fred, gel, allà estàs a peu dret, aguantant-te perquè estaràs en l'autobús. No he tingut temps de fer una parada com Déu mana,